crec jo que a nivell de federació el senyor Andreu Subies i la seva junta directiva va tindre un encert en fer aquesta divisió perquè d'aquesta manera clubs amateurs que potser mai podrien tindre en el seu historial aquest palmarès ara el poden tenir, perquè hem separat, perquè si no sempre la història diu que sempre guanyaven els equips de més categoria, com és lògic, perquè si estan a dalt és perquè són més bons. I dir-vos que per nosaltres, pel Club de Futbol Mollet Unió Esportiva, el que representa això és posar un punt i final important a aquests actes que fins ara fa justament un any, encara no, van representar el centenari de l'entitat, l'entitat més antiga esportiva de la ciutat, i per altra banda el fet que aquest any també engeguem el que és una línia de futbol femení, cosa que Mollet no es veia des de potser fa uns 40 anys. Gràcies a la federació, felicitació per aquells que han arribat a la final i aquells que la disputaran, i en definitiva que tots aquells que som espectadors que gaudim d'un fantàstic espectacle amb un camp de futbol, honest, que porta un nom emblemàtic en el futbol català, com és dels germans Gontalvo, però al darrere d'aquests noms emblemàtics el que vull reconèixer és que hi ha molta, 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 molta gent que de manera altruista i voluntària treballa perquè l'esport català, l'esport del futbol, segueixi endavant i per tant vagi el meu agraïment i la meva felicitació per tots ells. Moltes gràcies. Bueno, esto supone que seguimos en ese nivel de competición. Ahora desde el club queremos potenciar la sección femenina. Ya seguiremos luchando siempre como hemos hecho hasta ahora. Bueno, para nosotros, imagina't, la primera vegada que arribem a una semifinal així, per el club un somni i una continuació d'una temporada esplèndida com va ser la de l'any passat, i bueno, sempre que és enfrontar-te a aquests grans equips i més en aquestes competicions, doncs millor que millor, amb moltes ganes, moltíssima il·lusió de poder donar, per almenys competir-ho, que és el que ens serveixi com a preparació per preparar-se a la nostra lliga i contra un rival com l'Espanyol, que segurament doncs, serà un partit on puguem treballar moltíssimes coses, sobretot a nivell defensiu. Bueno, per nosaltres sempre és un luxe començar la temporada amb la Copa Catalunya. Futbol és futbol, molt de respecte, i l'objectiu, com cada temporada, doncs intentar disputar els quatre títols, i obrim la temporada amb la Copa Catalunya, un partit que ens fa molta il·lusió perquè ens posarà realment el termòmetre de com està l'equip per començar la Lliga la següent setmana a Tenerife, però molt il·lusionats i amb molt de respecte. Bueno, és un luxe poder jugar-la, poder disputar-la, i sé que ara parlàvem amb el Barça, evidentment som el club menor de la competició, però bueno, és un gran premi per a les jugadores ser aquí divendres. Bueno, para nosotros es un privilegio haber llegado hasta aquí y un orgullo, tanto para el club como junta directiva, cuerpo técnico, tanto del año pasado como el que actualmente tenemos. Y bueno, dentro de esto, a ver si el año que viene hacemos 60 años y podemos conseguir el trofeo de la Copa Catalunya. Home, l'objectiu a l'any del centenari, que això és una fita històrica, poder guanyar la Lliga i pujar a primera catalana. Això, com hem dit una altra vegada, seria la cirereta, i ja t'hi dic, seria una fita històrica pel club en l'any del centenari guanyar un doblet. Espero que el Sant Cristóbal ho entengui, això.